El cementiri d'Olot es va inaugurar l'any 1821, tot i que es tenen indicis que a la ciutat hi havia hagut altres cementiris abans, tots a prop de les esglésies. En el marc del festival Som Cultura del Patronat de Turisme Costa Brava Girona, des d'Olot s'ha organitzat una visita guiada al cementiri durant tots els diumenges del mes de novembre. I la idea és des de baix, explicar una mica el concepte del cementiri, de què veurem, la història d'aquest cementiri, fer un itinerari per baix, perquè també hi ha tot el tema del monument als vençuts, tot el tema de la guerra civil, del memorial democràtic, hi ha un parell de panteons interessants i llavors ja pujarem a aquest cos central, on visitarem tots els panteons més importants i acabarem fins i tot pujant a dalt de tot, perquè també hi ha obra d'art contemporani, molt interessant. L'activitat permet conèixer el patrimoni artístic del cementiri amb nínxols i panteons organitzats de forma simètrica des d'un eix central amb escultures diverses de reconeguts escultors locals i forja de Can Barberí. Un festival que ja fa molts anys que organitza, dedicat al Club Cultura. El patronat té diversos clubs de turisme i un dels quals és el Club Cultura. Llavors, tot el mes de novembre el dedica a fer activitats culturals. Volen ser activitats una mica diferents, que tinguin un grau de quelcom diferent, i nosaltres sempre havíem participat com a Educart fent visites al Mercat d'Olot, perquè també el tema gastronòmic no deixa de ser un element cultural. Tot i això, aquest any ens vam proposar que el turisme de cementiris i sobretot de Lloret funciona, que hi ha molta gent i molta demanda, i veure si podíem incorporar la visita aquí al cementiri d'Olot, i evidentment vam dir que sí. Totes les persones que hi estiguin interessades es poden inscriure al lloc web del Patronat de Turisme de Costa Brava Girona.